amb tots vosaltres, Fina la Flara i Carlos de la Costera. Avant! Moltes gràcies a tots i molt bona nit. Fina, estem? Mira, Estem un poc nerviosets. De veure tant de públic. L'any passat n'hi havia gent, però enguany això està petat. Enguany està això. I damunt mos vegem les cares, que sempre anàvem amb mascaretes. Serà o no serà? Va cobrar l'entrada, imagina't. Jo ja t'ho he dit. Baratetes, a 2 A pessetes. 2 pessetes? No? A 2 pessetes no valen res. Ja està. On comencem això? Començaria amb una cosa que, per mi, si no existira, no tindria identitat un poble, que són els apodos dels pobles. Mira, ara, per exemple, estic veient un, o sigui, davant, bueno, sempre tots eren apodos del poble de quasi tots. Així jo, per exemple, a mi em diuen la Flara. Per què? Doncs no ho sé. Ma mare tampoc ho sabia, ma abuela tampoc ho sabia. Mira. Per algo seria. Ara plega el Ara plega el de la serreria, el tardor. El tardón. A l'altre que vinga. A l'altre torna. Si imagina si arribes a comprar entrada. Te quedes quedar fora. Mira, per exemple, si també està un amic nostre que és Carlos Paremosca. Per què li ho diuen? Per què t'ho diuen, Carlos? També està Antonio l'Alemà. Per què li diuen Antonio l'Alemà? Perquè és rubio. O serà perquè era alemà? Más bueno que el pan. Hi ha molts apodos, mira. Està Fina la del cine, estan les meves cosines Flares per allà darrere, Clares en sou un hi rato, ha sí. Pagnes també, Patores, la gateta també està, Carmen la Chaira, pues no n'hi ha. Així Conchi la Basilera, que estic veient la des d'ací. Estem més a prop, així estem Clar, més a no? prop, ens coneguem, pareix que siga tot més amè, més col·loquial, més familiar, no? També hi ha apodos que no són a la millor derivats d'apellidos, d'oficis, de moltes coses diferents. I què seria el poble sense apodos? Què passa en Benigànim quan fan bando? La cantinela, se'n va el fulano. Si no diuen l'apodo, qui serà? Qui no serà? majoria no Tots saben. buscant. Ara, pues, si diuen l'apodo que no toco. Ala, va, i va. Li encasqueten el mort a un altre. Què ha passat? Què ha passat? Què ha passat? I després dius, este no s'havia mort, no? En casta sí, eh? Diu, era son tío. O el cosí, però Mare mira, de Déu. li ha encasquetat el mort a ell. Pues bueno, això ha sigut un poquet per començar a trencar el gel. Ja sabeu que en els pobles tot el món es coneix per els apodos. I ara es començaré, que l'altra volta em vaig enredar, i ara espero no enredar-me. Has menjat panses? No ho sé, un poquet, unes quantes. Vas dir que no has sopat mentirosa. No sopar, però les passes són per berenar. Bueno, pues l'altra vegada em vaig enredar i va haver una persona que avui no la veig, que era Salva Tramuntana, no sé si estarà o no estarà, que em vaig ir al quite, però bueno, espera no enganyar-me enguany. I si m'enganya, pues en pau. Com el jornal és el més bo que hi ha, pues no passa res. Ja ha cobrat, pues entonces puc enganyar-me. Mira, ja ha cobrat. M'han donat una xapeta, 2 serà, però me l'han donat. L'any passat res.